Soc la Salut Soler i em dedico a cultivar planta aromàtica i a transformar-la. M'hi vaig posar com a hobby, sempre m'havien agradat molt les plantes medicinals, aromàtiques, l'olor, i vaig pensar que per què no intentar d'un hobby fer-ne un negoci. Vinc de poble, fa 16 anys que estic a pagès, tot i que les meves arrels són directament de pagès, els meus pares ja ho eren. Jo vinc d'un poble de 2.000 habitants, és un poble molt petit, més per la gent que és Amer, és a la comarca de la Selva. Em vaig casar i vaig venir aquí. El projecte de Rural Activa em sembla un gran projecte, ja que donar suport a les dones amb iniciativa és un pas important. A dins d'Alfar m'hi vaig trobar, en el meu cas m'hi vaig trobar ja, diríem que posada pel meu marit, que ell sempre havia estat formant part de Saja. És interessant estar dins d'una associació per sentir-te representada, i més concretament com a dona. Ser de les eleccions a cambres és evident, ja que qualsevol sector s'ha de sentir representat. Les dones haurien de participar al màxim en qualsevol àmbit, i també en el de la representació política.